Això és l'astral. Com veieu, el mànec de l'astral, molt important. Això era el que realment li donava palanca per donar-li la força que necessitàvem per tallar la rama que estàvem tinguent entre mans. Esta era més pastellar, més gruixa, més cunya i per dos mans, perquè esta era per tronc o pastellar, que també es gastava per pastellar el fes. Pues, bueno, així com veureu, este mànec és diferent dels altres, no és un mànec redó. Els mànecs redons són aquells que, quan tu li tires el colp, pel sentit de que té molta amplària, no gira el tall. És a dir, això, quan cau, no deixa que això el gire. Però com este és al revés i és fi, el mànec el tenim pla, perquè quan peguem el colp no mos gire. Aquest és el sentit de que estos mànecs siguin plans per aquesta classe d'eines. Al tindre el tall fi, que no mos gire. Així tenim el mànec d'unes estisores. Al final, sempre veurem que el mànec és per fer palanca. Donem més força i això era per podar la vinya. Podar la vinya o llevar el ressec de qualsevol arbre que volguérem, però en dos mànecs per dos mans. Això és el mànec del serruig, un serruig per capolar branquetes, per llevar-li ressec als arbres, a una maneta, un aguantalls i l'altre serraes. El seu mànec corresponent i en curveta, perquè quan tiraves darrere no te s'esmunyira. Es quedava així falcat i entonces tot tenia el seu sentit. Bueno, com veieu, això és un serruig, això era per treballar, per serrar ramadera, solia ser per troncs grossos i sempre es portava entre dos. Els dos agarraven del mànec i això era una protecció perquè les puntes de la serra no es despuntaren. Entonces, quan s'acabava de treballar, es posava, perquè era molt important que les puntes estigueren en el seu punt, ben dentades i ben averiguades, perquè tallara. Això era la protecció. I com veureu ara, el que farem és quin era el moviment de la serra i com s'utilitzava. Vegeu que eren els mànecs i la feina era pa que sí, pa que allà, pa que sí, pa que allà, pa que sí, pa que allà. I anava fent-li aquest camí per anar serrant troncs. Pues això, una feina pa valents. Esta feina era pa valents. I s'agarrava, ja veieu, el que era el moviment era este. Sí, com vegeu, la imatge està dient-vos que n'hi ha una punta llarga i una curta. El sentit de la curta és perquè el camí no es tanqui. El camí és, conforme va entrant el serruig, la serra, té que anar deixant-se el camí obert perquè pugui seguir corregent. El moviment és este, ¿no? Entonces, es trata de que la xocoteta fa que obri el camí, perquè està una per allà i una miqueta per ací. Què passa? Si estiguera tot, arribaria un moment que es quedaria la serra, ahí dins frenar. D'esta manera, les puntes xocotetes obrin camí i les grans van serrant.